Al principi dels anys 80, Pàniker finalment es compra una casa a Tavertet, Can Feló. La seva idea era retirar-se allà i fer una vida de monjo, diu ell, després de ser sacerdot, acadèmic, etc., escriptor. Ell sempre havia dit que tenia una vocació monacal. L'any 87, quan se jubila definitivament de Santa Bàrbara, s'instal·la a Tavertet, tot i que continuarà viatjant pràcticament fins al 2007-2008. Però llavors Tavertet es convertirà en aquesta talaia on, si més no, des de, almenys pels catalans, per la gent de Catalunya, Pàniker començarà a ser conegut. Aleshores ell va començar molt a l'inici a organitzar els diàlegs Tavertet, que eren uns diàlegs oberts, un cop al mes, on tu podies anar allà, es parlava d'un tema i hi havia doncs, un diàleg ben bé de dues hores. Penseu que aquests diàlegs Tavertets hi havien arribat a pujar 300 i 400 persones en un cap de setmana. És a dir que la influència d'aquest periple o d'aquesta peregrinació que es va fer a Tavertet és un dels temes que encara està per posar en relleu.